Hola, soc en Rafael Nadal i m'agradaria convidar-vos a un brindis per Sant Jordi, per els llibres, per les roses, per la cultura, per la civilització, per la conversa, i m'agradaria animar-vos a que aquest Sant Jordi us envolteu de llibres, busqueu aquest llibre que us ha quedat pendent en una estanteria, que sempre heu estat esperant de tenir prou temps com per assaborir-lo lentament, agafeu-lo ara aquests dies de confinament, i després, més endavant, quan arribi el 23 de juliol, el Sant Jordi d'estiu, que ens estan proposant els llibreters i els floristes, ja tindrem temps de fer després un brindis que ja no sigui com el d'ara des de casa, que ja sigui amb els amics retrobats, que ja sigui amb la família, i aquest dia aprofitem per sortir al carrer, acostar-nos a les llibreries, comprem tots els llibres que no hem pogut comprar aquestes setmanes i celebrem de veritat que seguim vius i que volem ser lliures i feliços. Mentrestant, cuideu-vos molt, salut i llibres. Visca Sant Jordi!